El nou govern de la Roca estarà format per 6 regidors d'Esquerra i 5 de Junts per la Roca. El republicà Albert Gil serà l'alcalde, mentre que la líder de Junts per la Roca, Marta Pujol, serà la primera tinent d'alcalde. Precisament Pujol s'ha mostrat molt satisfeta d'haver pogut arribar a un pacte sobiranista al municipi. Serà un govern que treballarà pel municipi, que treballarà amb moltes ganes pel benestar de tots els roquerols i roqueroles. I a més, malgrat que anem una mica en contracorrent del que està passant arreu de Catalunya, nosaltres des de Junts per la Roca estem convençudes que el pacte ha de ser sobiranista. El pacte arriba després de diverses reunions entre tots dos partits, just després de les eleccions, i de la firma del pacte d'investidura que va convertir el 15 de juny a Gil com a nou alcalde de la Roca. Entre les prioritats, tots dos líders han coincidit a dir que apostaran fort per serveis socials, habitatge i la neteja viària. Que es comenci a veure que amb aquestes contractacions que es poden anar fent i les que han de venir, el dia a dia del poble ha de millorar. Ja no podem seguir amb aquesta situació de la neteja viària i per tant hem d'encarar amb aquests propers mesos el treballar i el contracte de la nova licitació de la neteja viària, que és imprescindible. Una nova escola de música, l'eix cívic de la Torreta i la rehabilitació d'espais per ús per les entitats i els veïns i veïnes seran també punts importants del programa del nou equip de govern.